La secció local d'Esquerra Republicana per Catalunya a Móra la Nova va organitzar la presentació del llibre El poeta del poble, d'autor riberenc Andreu Carranza, que feia una valoració molt positiva en relació a l'èxit del llibre. Pues portem, bueno, estic portant un ritme frenètic, és a dir, cada dia en un lloc. De moment van molt bé. Les presentacions, sobretot de cara al Sant Jordi, s'ha de fer un petit esforç per estar a tots els llocs. Els lectors te volen, volen la teva signatura, per tant, estem treballant en això. Sí, clar, la novel·la ja, ara ja porta un temps i ara hi ha molts lectors que ja se l'han llegit i els comentaris sempre són molt sorprenents, no? Hi ha comentaris de tot tipus, hi ha comentaris de gent que li agrada més una part, d'altres que li agrada més una altra, però en general jo crec que la gent ha entès molt bé el missatge, no? És a dir, jo he intentat entretenir i commoure, no? És traslladar sentiments, no? I bona part d'aquests sentiments la gent els comparteix amb la lectura del poeta del poble. Qui també va donar el seu punt de vista va ser el presentador de l'acte, Toni Orensant. Molt bé, El poeta del poble d'Andreu Carranza a mi em sembla una novel·la molt interessant, tant des d'un punt de vista literari com pel context, pel que ajuda a entendre com era la Catalunya de la segona meitat del XIX, que és un moment molt interessant des d'un punt de vista de ressorgiment nacional. És a dir, la novel·la ajuda a entendre el personatge de Verdaguer, que és un personatge complex, no és només un capellà poeta amb poc interès, sinó que és un personatge amb una vida francament rica, complexa, turmentada, i és un personatge realment que mereixia una novel·la. No només ajuda a entendre aquest personatge, dic, sinó també ajuda a entendre com es forja, diguéssim, el que és la Renaixença, quina és la importància de la literatura en la forja, diguéssim, del mite fundacional català, etc etc. No? És una novel·la que funciona bé, que té una segona part molt trepidant, una primera part com a més informativa de situació, que ajuda a entendre el personatge i d'on surt un personatge tan religiós com Verdaguer, que gairebé allò ratlla el fanatisme religiós en molts casos, i des d'aquest punt de vista és una novel·la que funciona i a més insisteixo que té un final que és com basat en fets reals, diguéssim, que es diu a les pel·lícules, realment apassionant, és a dir, amb exorcistes, senyor, la cúria eclesiàstica declarant-li, fent-li el buit a Verdaguer, històries d'amors, realment apassionant, és a dir, és un personatge de qui no conegui la vida de Verdaguer, que no s'esperi una vida plana i avorrida, realment és una vida apassionant.